Cibeles està de festa esportiva i en concret de setmana esportiva amb esta 28a edició de la Correguda Popular Almoines. Una cursa per als més majors, però també per als menuts de cada casa. Una prova a esta correguda popular que va reunir al voltant de 1.000 persones recorrent tots els carrers d'Almoines. Una cursa que té com a protagonistes els més menuts i les més menudes de cada casa. We'll be right back.
I com no, en esta 28a edició de la Correguda Popular Almoines hem de parlar amb el seu alcalde, amb Juan Cardona. Joan Cardona, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, què tal? Bueno, m'imagino que contentíssim de veure, bueno, Almoines ple de corredors i corredores. La veritat que sí, la veritat és que s'està sentant en el calendari i la veritat és que cada volta ens sorprèn l'afluència de gent que tenim. És una d'aquestes curses que es viu entre setmana, que està dins de la setmana esportiva. Jo crec que això li dona un caràcter també especial. És curiós, però sí. Tenim dos curses en tota la comarca que se fan entre setmana, que és Simat i nosaltres, i crec que són les dues de tot el circuit que més afluència de gent tenim. Bueno, com, què sents quan veus el teu poble, com deia, no? tan ple de gent, ja no sols de corredors, assistents, bueno, esperem que avui n'hi hagi més de 1.000 persones així al Moines. Aquesta és la idea, Tenim, ja van ser 1.060 a l'última edició, esperem igualar o superar, i la veritat és que és un orgull perquè el primer lloc vull que agrair associacions, voluntariat, perquè l'Ajuntament està clar que col·labora econòmicament amb l'organització, però he d'agrair perquè ens sobren mans, o sigui, alces la veu i la gent col·labora molt. És un orgull el que el dia, perquè està el poble ple, perquè es veïns ixen, perquè la gent de fora coneix el municipi, és que molt content. Estaves parlant d'orgullós, evidentment abans de l'entrevista comentaven la barbaritat de voluntaris i voluntàries que teniu. Fa la broma, molta gent que ve i diu, hosti, tens voluntaris que el meu poble, tot no sé què, i és de veritat, insistís, és molt agraït la quantitat de gent que alces el braç i està disposada altruïstament a ajudar i col·laborar pel seu poble. Bueno, estem parlant de que estem en la Correguda Popular, que està immersa dins de la setmana esportiva del municipi. Bueno, com aquest xicotet balanç de la meitat de la setmana que portem? Pues molt bé, molt bé. La setmana esportiva d'Almoines té la casuística que té el poliesportiu tot junt. Hi ha municipis que tenen pues, el futbet separat o el frontó. Ho tenim tot junt, és una setmana esportiva ja arraigada, ja són 35 edicions les que estan fent-se i la Correguda ja són 28 edicions. Entonces la gent ja crec que entén aquesta setmana com la setmana de l'esport. El poble, el poliesportiu, sempre té la seva afluència de gent de l'any molt en contagotes, però com és aquesta setmana està de gom a gom, matí, vespre i nit. Com no, també parlem amb els membres de l'organització d'esta 28a edició de la Correguda Popular Almoines i estem precisament amb Marc Rovira, que ella és la regidora encarregada de la setmana esportiva. Molt bona vesprada. Bona vesprada, com esteu? Nosaltres molt bé, m'imagino que tu contenta de veure que l'organització està així tota perfecta per ara. Sí, de moment tot va superbé i no han tingut cap problema de moment. Bueno, com és organitzar una cursa de les més multitudinàries de la comarca? Bueno, costa perquè n'hi ha molta feina darrere que no es veu, però la veritat és que el poble col·labora moltíssim i tenim molts voluntaris, nosaltres demanem voluntaris i la veritat que s'apunta molta gent del poble i ens ajuden molt. A part dels que s'apunten per ajudar, que són molts, bueno, també s'apunta moltíssima gent també per a disfrutar-la des de dins, des del municipi. Sí, estem supercontents, damunt tenim un grup de córrer que la majoria de gent s'apunta i molt bé, molt bé. Com està anant? Perquè com dèiem, esta és una cursa, una correguda que està dins de la setmana esportiva, que també organitzeu des de la teva regidoria. Conta'm un poquet, ixe balanç del que portem. Pues molt bé, tenim un montó d'activitats i la veritat, participant la gent moltíssim. Avui ja comencem algunes semifinals i demà ja tenim les finals de tots els esports. I bueno, esperem que a tots els hagi agradat i se ho hagin disfrutat com vosaltres, perquè la veritat que ha anat molt bé i un balanç molt positiu, la veritat. Són més de 30 edicions de la setmana esportiva, això és senyal de que s'ha agafat i que el municipi li agrada, no? Sí, ja són 35. I bueno, la veritat que la gent del poble en el que més disfruta i més participa és en el vòlei. Ningú juga a vòlei o poca gent, però la veritat que s'apunten els equips i disfruten moltíssim. Començar esta 28a edició de la Correguda Popular Almoines. Al voltant d'un milliard de persones estan preparadíssims per a recórrer els 7 quilòmetres i mig de la cursa. Així doncs, que comence la Correguda Popular Almoines. We'll be right back.
I per a Ivella, la primera classificada, com no podia ser d'una altra forma, cinquena vegada consecutiva que guanya, Maria Isabel Ferrer. Va guanyar la Xereta, va guanyar la... Classificada des del Publidom, Cristina Rosselló. M'ha vist bé, jo sempre que vinc a aquestes curses jo intento donar-ho tot, perquè ens agrada el patiment, però és que n'hi ha moltíssim nivell, Marc, moltíssim nivell. Divertida, divertida, molt ràpida, llevant de la rampeta eixa, i sí, m'ho ha passat molt bé, la veritat. Un poquet de calor, però bé, recorregut ja fa anys que no el feia, però anava bé. Ai, molt bonica, el Moïna sempre és bonica. Plena de gent, com sempre, i molta calor. M'agrada molt, però avui fa molta calor, molta humitat i s'ha notat. Bé, molt bé, la veritat. Ha estat superbé quan han tirat l'aigua per a banyar-se un poquet, refrescar-se, i la zona estava molt bé per a córrer. Ui, bé, feia molta humitat, però al final l'he acabada, que era lo important després de la lesió, i supercontenta. Més de 1.000 persones en esta 28a edició de la Correguda Popular Almoines. La veritat que tot un èxit i una celebració que, com han pogut veure, tots han acabat amb moltíssima felicitat. I no pot ser d'una altra forma, perquè finalitzant amb este meló d'Alger, la veritat que millor no pot ser. Una fortíssima abraçada i disfruten molt d'ací, d'Almoines i d'esta Correguda Popular.